ofereix el professor catedràtic emèrit de la Complutense de Madrid, el professor Joan Hernández Andreu, ben conegut a Menorca, naturalment, perquè és un expresident d'Ateneu i perquè és membre de l'Institut Menorquí d'Estudis, de la secció de Ciències Socials. El professor Joan Hernández Andreu intervé en la ponència Continuïtat i canvis en la història moderna i contemporània. Tens micròfon apagat. Aquí m'has d'entirar? Ara se sent? Ara se sent? Ara se sent. Vale. Bones tardes. Disculpes, en primer lloc, perquè ahir no vaig poder intervindre per una raó ineludible i que, en fi, que ho sent moltíssim, però vamos, i gràcies també per la sensació que m'heu dispensat en trobar-me un racó. També agraeix la invitació a participar en aquestes jornades que estim tenen gran interès, és evident, que es desprèn de les nostres intervencions. Enhorabona a tots els que han intervingut fins ara, que em sembla que són unes intervencions excel·lents, molt clarificadores i molt ben presentades. I jo, com ja deia en Miquel Àngel, faré un canvi de terç perquè plantejaré un tema que té a veure amb l'economia, relacionada, evidentment, amb la crisi. I antes d'entrar en faena, com dèiem, volia també presentar que, donat la casualitat, que s'ha publicat i ha sortit avui mateix un llibre que he escrit sobre el tema que avui desenvolupo aquí, que m'ha publicat l'editorial Delta i que no sé si el veig bé, que es diu que hemos aprendido de las crisis económicas una perspectiva histórica i està editat per l'editorial Delta. És un poc la bibliografia del contingut que registra que hi ha darrere d'aquesta intervenció i enviaré uns exemplars a l'email. Bé, doncs se repeteix l'agraïment per l'oportunitat d'intervindre en aquestes jornades. La meva intervenció pretén aprofitar els coneixements històrics per profunditzar en les seves lliçons pràctiques i saber què pot succeir en el final d'aquesta crisi econòmica vírica i també com actuar en el llum de l'experiència. Me refereix que la història dels cicles econòmics com un instrument d'estudi i de coneixement, de manera concreta, els cicles Kondratiev. Com ja sabeu, l'existència de dades quantitatives periòdiques per variables econòmiques indicatives del progrés o la marxa d'una economia, que antigament sobretot eren a través d'índexs de preus, ja fa uns centenars d'anys sempre el producte interior brut, els derivats, etc. Aquests indicadors permeten establir sèries temporals que mostren el ritme econòmic d'una societat i del seu sistema. Els cicles Kondratiev tenen una durada d'uns 50 anys, dividits en successives fases de depressió, expansió de 25 anys cada una, dins dels seus respectius processos complets. Crisis, decadència, depressió, fins a arribar a la següent fase, en crisis de nou, recuperació i expansió. I he pogut comprovar que a partir de 1820 aquests cicles arriben de manera iterativa fins als nostres dies. I amb les cauteles de rigor permeten fer valoracions parcials, orientatives, del futur econòmic. Aquesta crisi actual és molt particular, no sols per la pandèmia, que converteix aquesta crisi en una crisi malthusiana, ve de llibre, sinó també perquè, així mateix, la crisi Kondratiev està immensa en una mena extraordinària de crisi multisecular que va començar fa un centenar d'anys. Històricament, aquestes crisis multiseculars van ser les següents. La crisi del segle II, després de Crist, estic parlant en termes de crisi econòmica, la crisi del segle II, la crisi del segle VIII, la del segle XIV i la del segle XX, al voltant de la crisi de 1929. Totes elles, menys la darrera, van generar cicles respectius de 600 anys cadascun. Es caracteritzen perquè en la fase molt llarga de recuperació
van generar un nou ordre polític i econòmic internacional o multiterritorial a gran escala. La crisi del segle XIV, d'eixes anteriors, van marcar la quiebra, a poc, del feudalisme i el començament dels estats nacionals, que van donar lloc a l'origen de la revolució industrial i també en els processos industrialitzadors del segle XIX. I finalment, la crisi de 1929, que des del punt de vista estructural i multisecular està deixant un rastrell de fluctuacions alternatives entre el nivell de moderació a la keynesiana de l'economia internacional enfront d'un capitalisme radical, globalista, liberal, en mans de l'individualisme metodològic, on una minoria controla les finances internacionals, el qual impacta negativament en els estàndards de vida de gran part de la població mundial. Per tant, avui, més que mai, està pendent l'establiment d'un nou ordre econòmic internacional, independent, consensuat i realista, que estigui per damunt dels interessos individuals que gestionen el poder econòmic i financer de les minories privilegiades. Aconseguir aquest objectiu, segons l'experiència històrica, tardarà molts anys. De proves, trial and error, fluctuacions més o manco llargues, fins que un dia es resolgui la dicotomia entre nacionalismes estrictes i liberalismes radicals per vies democràtiques consensuades i esperem sigui fruit del sentit comú del realisme crític. En definitiva, l'actual crisi econòmica viral té un doble impacte cíclic. L'estricta crisi Kondratiev de 2008-2020 i la persistència dels efectes descontrolats de la crisi del sistema capitalista, alertada sobretot al voltant, com he dit, de la crisi de 1929. De manera que la neutralització dels efectes d'aquesta crisi, en el meu parer, requerirà un procés de caminada multisecular en la recerca d'un sistema estable definitiu, és a dir, estant debatut nou ordre econòmic internacional. Pel que fa a la crisi de Kondratiev, que ens afecta de manera més i ben definida, ens trobem davant d'una crisi tipificada de demanda d'inversions en l'àmbit de la salut i del capital humà, amb conseqüències maltusianes espantoses. Però la implementació per solucionar-la no hauria de tenir misteris per la política econòmica sempre que els agents en capital humà professional adequat estiguin disponibles per actuar tècnicament un cop resolt o atemperat el problema de la salut a través del control farmacològic de la pandèmia. Recordem que les crisis Kondratiev contemporànies en el món industrialitzat corresponen a 4 cicles complets, cada un amb depressió, crisi, expansió, crisi i a començar de nou, que corresponen en els períodes 1820-1874, 1874-1929, 1929-1973 i 1973-2008-2020. La història ens ensenya com aquelles crisis dels cicles referits en la fase depressiva es van saber superar finalment amb polítiques econòmiques efectives, gestionant la disponibilitat monetària i les inversions oportunes amb innovacions tecnològiques que van rompre feliçment l'estancament secular, a què determinades societats humanes es podien veure abocades i que van poder recórrer oportunament a la industrialització intel·ligent. Evidentment, no totes les societats ni molt manco van saber tenir èxit en les seves respectives polítiques, però sí que tot això va succeir en aquells països que van guanyar a Xina el lideratge dins l'economia mundial. La crisi de 1929 va respondre a una ràtio de preus estructural desfavorable per als preus dels productes dels sectors primaris respecte als preus dels béns industrials. Va ser una crisi de demanda que va acabar provocant una caiguda general de preus i el sistema Gold Standard
fidel a la teoria neoclàssica ortodoxa, condicionada per un concepte d'encaix bancari que restringia l'oferta monetària, va actuar deflacionàriament i la depressió dels anys 1930 va ser cop i fet. John Maynard Keynes va ser capaç d'interpretar la causa global i profunda del problema cíclic depressiu i la seva teoria general va ser un motor de la demanda d'inversió per promoure l'augment de la renta i de l'ocupació, que són els dos grans objectius, trencant amb la filosofia del laissez-faire i amb el pretingut automatisme dels mecanismes garantistes dels reequilibris mantinguts per als neoclàssics. A més, la teoria d'en Keynes seria també la clau per la recuperació del conjunt de les economies occidentals de la postguerra, Segona Mundial, amb un nou ordre econòmic internacional a través dels acords de Bretton Woods a finals de 1943, defensors de l'estabilitat canviària entre divises amb el suport dels llavors creats Fons Monetari Internacional i Banc Mundial, que van obrir portes a l'actuació tan eficaç del Plan Marshall amb la seva oficina a París de la OCDE i el començament del Mercat Comú 1957. Aquest nou ordre econòmic internacional va ser la forja de la Golden Age d'Europa, 1950-1973, i dels alts nivells de creixement dels països occidentals durant 2 llargues dècades de prosperitat sense precedents. La plenitud general efectiva de Bretton Woods va ser l'any 1958 i, afortunadament per Espanya, aquell any és quan es va integrar plenament en aquests acords internacionals. Però el 1969, desafortunadament, els Estats Units van rompre els acords de Bretton Woods, devaluant el dòlar, i per tant va eliminar l'estabilitat econòmica monetària internacional que havia construït intel·ligentment l'enginyeria intel·lectual de Keynes, i aquest mal fet posava de manifest les deficiències estructurals latents en l'economia internacional. Va reaparèixer el sistema de canvis flotants en les divises, proper a mesures especulatives, i l'augment dels preus de les primeres matèries i dels productes del sector primari, blat i sobretot després petroli, en relació amb els preus dels béns industrials, va ser la causa de l'anomenada crisi del petroli 1973 i sobretot 1979. Els neoclàssics i els seguidors de Hayek van aconseguir canviar la política de Keynes de realisme crític de sentit comú i va començar un llarg període d'inestabilitat en l'economia internacional, inspirada en l'individualisme metodològic, on els interessos de tots van deixar de ser governats per criteris estatals, internacionals, objectius, quedant les polítiques sotmeses en el criteri de les potents forces financeres cada vegada més imposades per damunt dels interessos dels estats nacionals, incluses també les confederacions estatals com la Unió Europea i que continuen encara més vigents avui que mai. La història prové d'antic. Fins al segle XVI, la política estava en el servei del bé comú, de valors col·lectius en el servei dels interessos individuals. Les polítiques mercantilistes, sin embargo, van canviar aquest ordre antropològic i van preveure mesures per promoure directament els interessos econòmics individuals, excepte en el segle XVIII, quan les polítiques il·lustrades defensaven directament l'estat com a objectiu prioritari. Exemple en això tenim sobre l'economia civil d'Antonio Genovesi, que encara que es digui Genovesi era napolità, que era de sentit comú, o bé l'economia de Hutchinson d'Escòcia, finals del XVIII, inspirada en en Ramon Llull a través d'en Joan Lluís Vives, que també prosperaria aquesta escola a la Universitat de Barcelona en el segle XIX. En el segle XIX, l'individualisme dels neoclàssics manchesterians es va imposar a l'escola economista de França, que jo considero l'escola llatina de realisme crític,
i una aliança burgesa, teòrica, individualista, duria a la llarga a l'anomenada crisi de 1929. Finalment, John Maynard Keynes recolliria la torxa de l'estat regulador desbarcat amb la seva defensa del capitalisme moderat i també industrial. L'etapa de Bretton Woods simbolitza el sentit comú en l'ordre econòmic mundial, però va acabar, com he dit, l'any 1973, sobretot 1979, i de llavors ençà, l'economia internacional ha estat a l'albur de la flotació dels tipus de canvi. Així arribam a la crisi actual, després d'haver-se experimentat una aparent expansió mundial entre 1994 i el 2008, que camuflava una severa especulació financera internacional. Tot això continua sent un punt crític que pastura sobre l'economia mundial i menorquina a l'hora d'avaluar i arbitrar una sòlida política de recuperació efectiva amb l'autonomia hegemònica necessària que redueixi la dependència econòmica cultural respecte de les forces financeres pràctiques externes. La crisi financera internacional de 2008 va fer molt de mal a Espanya i les polítiques anticícliques adoptades per imperatiu de la Unió Europea van ser errades, com es va veure quan la pandèmia vírica es va sumar en els efectes negatius i socialment no desitjats de la crisi econòmica. La cosa s'ha evidenciat amb la manca d'equipaments sanitaris i d'investigació industrial adequats. I el pitjor va ser la devaluació salarial, estic parlant d'Espanya, i l'augment del deute públic, que sempre creix quan es redueixen els salaris corrents. El retorn a la normalitat requereix polítiques keynesianes amb els fons europeus i aquesta vegada la Unió Europea ha acertat amb el seu projecte de presa de decisions al manco tècnicament, proporcionant disponibilitat monetària, encara per arribar als estats membres. Però aquests recursos s'han d'invertir correctament quan arribin perquè es produeixi una ràpida recuperació aprofitant la coneguda alta elasticitat de la recuperació espanyola respecte als països del seu entorn. I parlem ara un poc de Menorca. Aquesta alta elasticitat pot i hauria de ser encara més gran a Menorca, ja que en situacions similars l'illa va saber respondre molt ràpidament de manera avantajosa dins el que són els processos de recuperació econòmica, com demostra la història econòmica de l'illa. Recordem breument els trets de la industrialització menorquina per il·lustrar aquesta tesi que atribueix en el destacat capital humà, estem parlant també de capital humà, antes parlàvem de capital social, hi ha molta relació, que sempre ha existit a Menorca, que sempre hi ha hagut aquí. La industrialització menorquina no va seguir el model de take-off del Regne Unit i d'altres països occidentals, sinó que el seu model va ser el mateix que Alex Gergenkron senyala per Rússia a finals del segle XIX i començaments del segle XX. De manera que observem en el model de Menorca el següent. Un escalonament de respostes d'innovació tecnològica i d'inversió per fer front a les grans crisis econòmiques al llarg dels temps, amb una intensitat notable, més ràpida que en els àmbits del seu entorn, incorporat pels menorquins, generant una estabilitat de creixement autosostenible. Davant la crisi del món mediterrani, per el traspàs de les xarxes comercials a la façana atlàntica, oberta en el nou món hispanoamericà, tenim que Menorca, abans de 1650, i abans que Palma, i abans que Barcelona, es va recuperar de la crisi maltusiana i alimentària del segle XVII, registrant-se a l'illa des de llavors un creixement comercial i demogràfic sostingut que duraria fins a final del primer terç del segle XIX. L'eficient racionalitat econòmica menorquina per als negocis es reflexa en el fet que el primer llibre d'economia política escrit en menorquí provençal va ser escrit l'any 1650 per un menorquí franciscà, Francesc Marsal, que interpreta amb rigor llullista i vivista
la conjuntura econòmica d'aquell moment a Silla, donant una resposta de manera analíticament impecable i de sentit comú. Els britànics van aportar innovacions tecnològiques entorn de l'arsenal, d'esport de Mo, que es van acoplar amb la notable eficiència de les atrassanes dels mestres d'aixa menorquins, però molt important va ser que la disponibilitat monetària i financera cresqués amb la construcció de l'Atzareto d'esport i la presència del Banc de Sant Carles a Maó, immediatament després de la recuperació espanyola de Menorca. I juntament amb els mercats cautius de Silla va augmentar la xarxa comercial dels menorquins en el servei del tràfic de blat de llevant i també la construcció de vaixells i les innovacions institucionals com la desamortització de Carles IV del patrimoni dels carmelites de Maó, que ha estudiat en Guillem Cintes, molt bé, i més tard la desamortització eclesiàstica de Mendizábal, estudiada per Joana Maria Casoliva, treball excel·lent que desconeix l'autora. El treball és increïblement bo. La crisi de 1835 i l'emigració a Alger, causada per el decret proteccionista d'Estriany i liberal, va tenir una afortunada resposta positiva immediata. Una vegada es va eliminar el delme eclesiàstic, una vegada ja eliminat el delme eclesiàstic l'any 1837, amb la creació que va dur aquesta decisió de la Junta de Comerç d'Esport de Maó, que va dur en el Dipòsit General de Mercaderies, la creació de la indústria maonesa de teixits i el vapor maonès a mitjans del segle XIX, amb el suport financer de cases de comerç i banca de menorquins com el Làdico, Hermanos i de la família Taltabull, innovadors immediats de farineres de vapor i d'institucions bancàries modernes. Recursos provenents de Cuba, traiguts a Menorca per Taltabull i per els empresaris ciutadellencs de calçat, Jeroni Cabrisses, Pere Cortés i altres molt distingits, juntament amb els maonesos i també de l'Aió. I, per tant, tenim un llarg repertori industrialitzador durant el segle XIX. En la segona onada industrialitzadora, 1882-1912, va sorgir el Banc de Maó, les empreses d'energia, de gas i d'il·luminació, pioneres no només a les Illes Balears, sinó a gran part d'Espanya. He estudiat monogràficament aquest tema. La maquinista naval de Ruiz Verd, la indústria de bosses de banya de plata, la mecanització moderna de les fàbriques de calçat, que a Ciutadella també van ser innovadores en sistemes industrials de darrera generació a nivell sectorial, els motors de la Crossley, de l'anglo-espanyola, i altres sectors com la construcció moderna, que van contribuir a formar el clúster industrial amb els nous edificis d'Esport de Maó, dedicats a la indústria. En la nostra recerca d'Alfons Méndez i meva, Joan, sí, vam xifrar... T'has menjat tot el temps. Sí, ara acabaré. El gran paper que va tenir el capital humà menorquí en aquells anys, atribuït a la funció educativa de l'Institut de Maó, en els empresaris universitaris, a l'Ateneu de Maó, a l'Escola d'Arts i Oficis, a la Fundació de la Cambra de Comerç i Indústria, en el Foment de Turisme i altres institucions de funció sanitària com la Gota de Llet. El cameralisme, amb una influència austríaca remota, a Menorca és fonamental i d'aquest costum es van nutrir les integradores xarxes comercials menorquines. La crisi 1912-1929, una mica avançada a Silla, va tenir una efectiva resposta també immediata, constituint així una tercera onada industrial, basada en el sector químic alimentari, l'electromecànica i la metal·lúrgia, que després de la Guerra Civil introduiria indústries innovadores a nivell internacional com Sunco, Caserío, fàbriques competitives de calçat modern, Codina, diversitat metal·lúrgica, joieria, metal·lúrgia, síntesi Petrus de l'Aió, Torres Torrents de Ciutadella, sense Vimes, nucli cameralista que humanament i físicament capitalitzava el lideratge exportador en comparació amb el resto sectorial d'Espanya. A través de mercats europeus, en crescuda, i Coïnga és una important empresa productora i exportadora de formatge menorquí, exemple de cooperació de llencs també indiques de capital social.
L'etapa que va sortir després de la crisi del petroli, molts l'heu viscuda i vau poder observar la velocitat i manya dels empresaris menorquins per adaptar-se en els temps del protagonisme turístic, tal vegada anant més enllà del necessari en els seus efectes de balearitzar Menorca. I ha arribat el moment, pel que fa a aquesta crisi vírica econòmica, de tornar a enfortir els sectors industrials en termes de complementar el turisme que gaudeix aquí d'una peculiar distinció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Joan Hernández, per la seva intervenció.